Jo recomanaria un parell de llibres d'una poeta italiana molt interessant, un que ja va sortir fa temps, La Terra Santa, i aquest que acaba de sortir, que és Balades no pagades. La veritat és que llegir el de Merini és sempre una caixa de sorpreses. És, a més, un llibre que sempre és proper i alhora té sempre coses que et suggereix més enllà del que està dient. Ja, com sabeu, gran part de la gent, el de Merini va estar bastants anys al manicomi, però com ella va dir, i jo ho crec sincerament, la seva vida ha estat més important que la seva poesia, o la seva poesia també ha estat més important que la seva vida. Ella és, per endavant de tot, una poeta.